El número 1 d'avui pesa menys de 3 quilos i et pot cabre tot el que necessites per una escapada de 5 dies. Top 4 de motxilles de viatge per a homes. Comencem amb el número 4. Aquesta motxilla costa 23,5 euros aproximadament i gaudet d'un dating de 4.6 punts sobre 5 amb 8.950 valoracions. Les opinions dels compradors la descriuen com una opció senzilla, però robusta. La majoria destaca la comoditat del cinturó ajustable i la qualitat del teixit, tot i que alguns es queixen que la capacitat real és una mica inferior al que promet la publicitat. En resum, el número 4 ofereix una bona relació qualitat-preu, però si busques una gran capacitat, potser no sigui la millor elecció. En conclusió, el número 4 és una alternativa assequible per a viatges curts, però tenint en compte les limitacions de volum, potser et quedaràs curt quan vulguis portar tot el teu equipament. I entrem al lloc 3, on la cosa canvia. Aquí tenim el número 3, amb un preu de 22,95 euros. Aquest model ha aconseguit també 4.6 punts sobre 5 amb 2.024 ressenyes. Les opinions són clares. Deien era prou això, ja que les dimensions són 40 x 20 x 25 centímetres, perfectes per a l'equipatge de mà de les aerolínies low cost. Ofereix uns 20 litres de capacitat, un polièster resistent a l'aigua i múltiples compartiments que fan que el seu interior sigui sorprenentment espaiós. Els usuaris la lancen com a estupenda, dissenyada per viatjar i molt pràctica, amb molts compartiments. Encara que la seva aparença sigui la d'una motxilla de dia, el seu disseny interior la converteix en una aliada perfecta per a vols curts amb limitacions de mida. En definitiva, el número 3 combina elegància i funcionalitat, i és una opció que compleix les exigències de les aerolínies low cost sense sacrificar estil. Si t'està agradant el top, assegura't de donar m'agrada, subscriure't al canal i activar la campana per a no perdre't cap previsió de productes que et faciliten la vida. Ara toquem el número 2. Aquesta motxilla costa 21 euros aproximadament i compta amb un dating de 4.6 punts sobre 5 amb 1.136 valoracions. Les crítiques la descriuen com perfecta per a viatgers motxileros, amb una gran capacitat que permet guardar tota la boba necessària per a un viatge de diversos dies. Els usuaris l'aprecien per la seva facilitat d'organització, molts espais, molt còmode a l'esquena i passa com a equipatge de mà en qualsevol aerolínia. Algunes opinions adverteixen que la mida ideal no és tan gran com sembla, però la majoria coincideix en que, si s'organitza bé, es pot portar tot el necessari, fins i tot souvenirs. La resistència del material i el fet que es puixi dentar a màquina són punts a favor. En síntesi, el número 2 és una opció versàtil i assequible per a viatges curts o mig termini, amb un equilibri decent entre capacitat i lleugeresa. No oblideu consultar la descripció del vídeo per trobar els enllaços a les motxilles i a les ofertes especials que he negociat per a vosaltres. Finalment, arribem al número 1, la millor elecció del rànquing. Aquesta motxilla costa 27,99 euros i gaudet d'un dating de 4.6 punts sobre 5 amb 7.330 valoracions. Les ressenyes la qualifiquen de robusta i capacitària, amb moltes crítiques que l'enalten per la seva versatilitat. Serveix tant com equipatge de mà per a vols curts com per a escapades de llarg termini. Els usuaris destaquen els nombrosos compartiments, la presència d'un port USB integrat i la qualitat del material que la fa lleugera però resistent. Molt pràctica, excel·lent com bolsa de mà i superrecomanables sou frases recurrents. Encara que el temps d'entrega pugui ser una mica llarg, la majoria afirma que l'espera val la pena per la durabilitat i funcionalitat. En resum, el número 1 és la motxilla definitiva per a qualsevol home que vulgui viatjar amb estil i sense compromisos. Recapitulant, el número 4 és l'opció més econòmica, però amb capacitat limitada. El número 3 destaca per les dimensions aprovades per a aerolínies low cost. El número 2 ofereix una gran versatilitat i bon equilibri entre preu i espai. I el número 1, amb una lleugeresa superior i múltiples característiques premium, es guanya el primer lloc. Si busques una combinació d'estil, durabilitat i funcionalitat, el número 1 és la teva millor aposta. Fi del guió.